46 minuts al GDC. Encara ressonen les polèmiques declaracions del batlle de Valladolid, Francisco Javier León de la Riva, en relació a la violència de gènere. Aquesta va ser la pregunta, la resposta, volem dir, al programa d'Onda Cero, Valladolid en la Onda. Ens ha preguntat sobre les criticades recomanacions del Ministeri de l'Interior, també sota debat, per prevenir las violaciones. Alcalde, ¿ha leído las recomendaciones que se dan desde el Ministerio de Interior? No, he visto que las critican, unos las defienden, otros las critican. Tienen 10 años, hay que decirlo, pero sí. Entre ellas que llevemos un silbato en el bolso, que cerremos las cortinas o que tengamos cuidado en un ascensor. Hombre, que cerremos las cortinas, bien. Lo del ascensor hace mucho. Yo hay veces que en un ascensor a mí me da cierto reparo entrar, depende con quién me encuentre dentro, ¿no? Porque hay veces que el fenómeno puede ser al revés, ¿eh? Tú piensas que entras en un ascensor y hay una chica con ganas de buscarte las vueltas, se mete contigo en el ascensor, se arranca el sujetador o la falda y sale dando gritos de que la has intentado agredir. Por lo tanto, ojo con ese tema, que tiene doble lectura de ida y de vuelta. De ida i de vuelta. Paraules de Francisco Javier León de la Riva, batlle de Valladolid, que ja han tingut una rèplica immediata. Per exemple, l'activista catalana Ada Colau, ara també arribada al món, a l'esfera política, ha iniciat a Twitter un escratxe virtual, on centenars d'usuaris ja han llançat la seva roba interior al batlle de Valladolid a través de fotografies. Avui el catamots del GDC, Antoni Gené. Hola, Toni, bon dia. Hola, com anem? Benvingut. Ja està preparat per fer-nos la radiografia etimològica precisament d'aquesta paraula. Escratxe. Escratxe, sí. L'hem sentit molt, alguns varen dir que era la paraula de 2013. Sí, sobretot quan hi va les mobilitzacions ciutadanes contra polítics, i hem de dir que és una paraula, seria un barbarisme, perquè en català tenim diverses opcions, una d'elles seria la paraula escarni. Escarni, podria ser un equivalent, no? S'ha popularitzat tant a través del castellà aquesta paraula, hem de dir que és una paraula que va néixer sobretot a l'Argentina i fa referència a concentracions multitudinàries de gent que se concentra en el domicili o en el lloc de feina generalment d'un polític acusat de corrupció o també d'una persona que ha atemptat contra els drets humans, i és una manera de visibilitzar aquest malestar, no? L'any passat ja se va dir que el govern estatal volia prohibir, crec que ho va arribar a prohibir, escratxe, perquè deien que els polítics se sentien indefensos i va haver molt de debat, però bé. I encara continua ara amb aquesta escratxa virtual, però quina és l'etimologia de la paraula? No està del tot clara. Una d'elles podria ser en tot cas que pogués venir de l'anglès to scratch, que vol dir rapinyar, no? Scratch, ja ho sé, això. Rapinyes, que podríem, per una metàfora de rapinyar la porta de qualcú, no? Podria ser. No és estrany que aquesta paraula mos hagi arribat de Sud-amèrica, de l'Argentina, perquè també a Sud-amèrica hi ha moltes paraules d'origen anglès, com to catch o to chance, una chance és una oportunitat. Home, sempre ho diu el Leo Messi, per exemple, la chance. Leo. Sí, la chance. La chance de ganar. La chance. Chance. A Menorca també en tenim moltes paraules d'origen anglès, eh? Jo crec que Leo Messi... També. Leo Messi crec que deu ser... Velo. Doncs el mateix. Bé, però un segon, Paquita, perquè... i Taltafull, perquè no és la primera vegada que el batlle de Valladolid fa declaracions misògines, no, Toni? No, és la primera vegada. Bastant conegut per aquest tema, sobretot. Segur que no deu haver vist amb bons ulls una altra notícia de la setmana. Miss Espanya i segona finalista, podem dir, el Miss Univers, la canària Patricia Llorena, ha sortit de l'armari. Ho ha fet compartint a Instagram fotos ella amb la seva lota, podríem dir, o la seva companya sentimental. Sí, i abans que res, abans d'endinsar-nos dins l'etimologia que mos ocupa, hem d'aplaudir aquest gest de Miss Espanya d'haver atrevit a sortir de l'armari, i per això li volem dedicar aquesta cançó. N'hi ha moltes, però aquesta és de Cyndi Lauper i se titula Girls Just Wanna Have Fun. Fortunate
Duquesa de Alba, ¿cómo está, gusta mucho Eivissa? esta canción. Buenas tardes. Buenas tardes. Quan vos éreu jove, les Miss Universo no es declaraven lesbianes. Bueno, no lo decían. Para ni bien, Mis ¿no? abuelas a lo mejor lo era, porque Goya la pintó desnuda y no hicieron nada. Y Goya se metió encima y ella no. Sí, senyora, duquesa. És vera. Bé, Toni, tenim que Miss Espanya, tota una icona, podríem dir, la bellesa femenina a Espanya, s'ha declarat lesbiana. Però què ens pot dir d'aquesta paraula? Aquesta paraula, ses lesbianes, agafen el nom de Lesbos. De l'illa de Lesbos. Me sona molt. És una illa grega del mar Egeu, està al nord de les costes de Turquia, i allà va viure entre segles 7 i 6 abans de Crist Safo, la dona més famosa de Grècia antiga. Però què passa? Sobre aquest personatge tenim poques dades fiables, no? Què? El que sabem que va ser la responsable d'una escola només per al·lotes, no? Aquesta cançó fantàstica de mos ambientant, no? Ja dins el món grec. Podríem acabar ballant el Sirtaki. Sirtaki. Que sòniga! O sigui, era la directora o la responsable d'una escola només al·lotes. I suposadament ensenyava poesia i va ser la primera dona de l'antiguitat d'aquí Seu Mèrit que se va atrevir a parlar de seus propis sentiments. Dels sentiments? Sí, perquè I com així? La literatura és la primera veu femenina que se sent dins la literatura occidental, a Seia, segle VII abans de Crist, no? I com així ho va fer o ho va decidir? Bé, ho va decidir, per això és considerada una rara avis, perquè tenim que en els seus poemes parla de l'amor en tots els seus aspectes, no? Dels tòpics que encara avui mos alimentam, d'aquests tòpics, del desig, el cel, la infidelitat i el dolor per l'absència de ser estimat, no? Podem dir, per tant, podem concloure que na Safo va ser la primera lesbiana de la història? No, no seria ben bé així, tot i que avui se dona per fet que sí, però si mos cenyim a la realitat històrica tenim que no està del tot clar que na Safo fos lesbiana. Això és una interpretació que s'ha fet a partir de poemes seus on ella canta l'amor femení, però també tenim poemes seus que canta l'amor masculí. En tot cas, per ventura, podria ser considerada una bisexual, però no está del todo claro. Tenía entendido que la isla de Lesbos era solo de mujeres habitantes y que se reproducían entre ellas. Y los marineros... senyor Ponsat, eso es una historia, un mito, una leyenda. No, el mite... Ara contarem un altre. Però què passa? Això, si realment hagués estat lesbiana, s'haurien trobat restes arqueològiques amb imatges de na Safo de Lesbos i de les seves alumnes, però no s'ha trobat res d'això. Però aquí sí que s'han trobat restes arqueològiques d'imatges d'ella ensenyant, i aposta Safo sempre ha estat equiparada a Homer, no? Està a la mateixa altura en quant a qualitat literària. Per tant, què podem concloure d'això, mem? Podem dir que no és del tot cert que na Safo fos lesbiana, i hem de tenir en compte que en Plató, el filòsof del segle IV, que si ho diu Plató va a missa, no? Sí, normalment sí. Era molt misògin, odiava molt les dones, però en el cas de na Safo de Lesbos la va com a salvar perquè la va anomenar-se desena musa, recordant que les muses n'hi havia 9 i eren les petites divinitats encarregades de presidir les diferents arts del coneixement, no? I aquí en Plató va voler ressaltar la qualitat literària de l'obra de na Safo. Però sense que tinguem clar que fos lesbiana 100%, na Safo degué ser molt criticada per aquesta suposada condició bisexual o homosexual. Sí, de fet, la paraula lesbiana és una paraula que ara veurem que és d'encunyació recent, perquè a l'antiguitat no se feia servir la paraula lesbiana per referir-se a la homosexualitat femenina. Se feia servir, atenció, la paraula tríbada. Tríbada. Vol dir, en grec, vol dir fregar. Que les dones se fregaven entre elles. És una metàfora molt... Se fregaven les mans.
Sí, s'aproven les mans per ventura. Hem de dir que metàfora molt més poètica que no això de la tijereta que se diu contemporàniament. Ai, per favor. No ho volia dir. És que sempre han d'entrar en detalls prosaics, així és con Nadal. Me sorprèn venint de tu. Perdona que ho digui. No, que a vegades aquella cosa antiga sempre és molt més poètica. Clar. Que te diguin tribada no sona igual que te diguin tijeretera, m'imagino. Sí. Però què passa? Resulta que la homosexualitat femenina en tot cas estava més mal vista, perquè la masculina estava més ben vista, però tenint en compte una sèrie de paràmetres, perquè l'homosexualitat masculina estava ben vista sempre que hi hagués un rol determinat. Sempre havia de ser un tema de superioritat. Un amo que s'ho fa amb l'esclau. Mai l'esclau podia fer de rol actiu dins la relació. Correcte. Sí. No hi havia un plànol d'igualtat tampoc, però hi havia qualque raó concreta i de pes perquè els antics rebutjassin l'homosexualitat femenina. Sí, una molt divertida, s'enveja. Per ventura, la homosexualitat femenina era criticada perquè molt d'homes sentien enveja de les dones. Sí. Per què? Hi ha un mite que ho explica. És el mite d'en Tirèsies. Cuéntalo. Que és el primer transexual de la mitologia grega. El primer transexual de la mitologia grega? Sí. També? Resulta que en Tirèsies... Hi havia de tot en els grecs. Hi havia de tot. Tot va néixer allà. En Tirèsies era de jove, passejava pel camp i se va trobar amb dues serps aplegades. Sí. Les va trepitjar, les va separar amb el bastó i de cop i volta, arran d'aquest gest, ell se va convertir en dona. Al cap de 7 anys se va repetir la mateixa història, també va separar dues serps i va tornar a recuperar la seva condició d'home. Això va fer hombre que se volvió mujer. Que un dia en Zeus i Nera, els que presidien Olimp, discutien sobre quin dels dos gaudia més en el llit, en Zeus o Nera, l'home o la dona. Nera estava molt enfadada amb en Zeus perquè no la feia vibrar, perquè mos entenguem. Però Zeus era enorme. Perquè en Zeus era un faldiller, un famallús, se n'anava amb tothom, amb totes les dones, però amb Nera no estava satisfeta amb ell. I li va dir, mira, tu m'estàs enganant perquè aquí jo no m'ho estic passant bé, en canvi les altres sí que s'ho passen bé. Aleshores, en Zeus va dir, no te preocupis, telefonam a en Tirèsies. En Tirèsies va pujar cap a l'Olimp i li va dir... A veure, Tirèsies, tu qui creus que gaudeix més de sexe, l'home o la dona? En Zeus creia que era la dona. Sí. Nera creia que era l'home qui gaudia més de sexe. I en Tirèsies va dictaminar que la dona gaudia 9 vegades més que l'home. Aleshores, Nera se va enfadar perquè va dir, pues si és així, jo amb en Zeus no m'ho pas bé, aposta va castigar en Tirèsies, el va fer tornar sec i per compensar això en Zeus va fer que fos un endeví sec. Això és història. Bona història, eh? Una història genial. Tengo una carta para ti. Això, i d'en Tirèsies ho tenia clar, que les dones gaudien més de sexe que els homes. I això, segurament, hauria estat servit per el món masculí per criticar l'homosexualitat femenina. Tornem a Safo i el mite que es va crear al voltant seu i per què? Com es va construir aquest mite sobre que era lesbiana? Hem de tenir en compte que durant l'edat mitjana Safo va ser molt rebutjada i aleshores el seu nom se va convertir en desig sexual femení irrefrenable, en el sentit era una ninfòmana. El significat d'amor entre dones vendria després, no? Concretament, a final del segle XIX va ser on se va establir el terme heterosexual i homosexual, no? Però hem de tenir en compte que per què no existien aquestes paraules a l'antiguitat? Perquè abans se donava més importància en el rol de cada parella que no a la seva identitat sexual. Tot i que siguin paraules d'origen grec, heterosexual i homosexual, només tenen segle i mig de vida. Només segle i mig, per tant, eh? Sí. 150 anys, com a màxim. I això és molt curiós, perquè si anem als tractats mèdics, trobam que la paraula ovari no existeix. Se fa servir la paraula grega orgis, que tant serveix per testicles com per ovaris. Aquí tenim orquídia. Per tant, això
mos il·lustra una vegada més que sa dona ha estat la gran oblidada al llarg de sa història. Esto no lo sabía usted, tío Jeremías. Hombre, pues claro, esas cosas raras no. Nosotros solamente hacemos la prueba del pañuelito y luego ya... Clar. Per cert, i per acabar, tornant a l'illa de Lesbos, Toni, quin és el gentilici dels habitants d'aquesta illa? Tu què creus? És el que poden pensar? Tu què creus? Sí. Home, diríem lesbians, no? Sí. Una atleta nascuda O lesbianes. a Lesbos se'n va de viatge a Suïssa i li diuen, tu d'on ets? Tu què ets? Jo sóc lesbiana. Ahà. I diu, què m'estàs dient? Procedent de Lesbos. I doncs sí, i doncs resulta que això molesta molt, perquè el 2008 hi va haver 3 veïnats de l'illa de Lesbos que se van queixar d'això. Varen anar a un jutge d'Atenes i van dir, mira, per favor, intervengui vostè perquè estem cansats d'anar de viatge, dir d'on som i mos diuen que som lesbians o lesbianes. Sí. I el jutge va dir, mira, jo ara no estic per comèdia. I evidentment el jutge va dir que, mira, que això està molt arrelat i que ell no canviaria del diccionari el significat de lesbiana per això. I això que Lesbos, de fet, no els agrada molt que l'illa, arran d'aquesta història de Safo, s'hagi convertit en una espècie de meca del turisme lèsbic de tot el món. Per als empresaris sí que els hi va bé, perquè atreu molt de turistes, de la mateixa manera que Lesbos s'ha convertit en la meca del turisme lesbià, de lesbianes, Mykonos, una altra illa de Grècia, s'ha convertit en la meca del turisme gay, per excel·lència. Gai, no? Sí. Per homes, en aquest cas. Sí. Uau. Tot el que m'ha pres avui amb el catamots, Antoni Gené. Claro, Mykonos, 1000 conos. Toni, en tornada a la publicitat et convidem a repassar la cara B de l'actualitat d'avui amb Xisco Nadal. Fa ganes? Sí, sí. Vengui, queda per aquí. Les 3:53.